tic-tac especial amb components de l'InfoJ. Comencem! Tac. Amb... Laila Pérez. Molt bé, doncs ara farem unes preguntes. Per començar, quin és el teu càrrec a l'InfoJ? Doncs el meu càrrec és ser la presentadora dels diversos vídeos que fem amb el grup del Deseristes. Molt bé. I com els feu? Doncs tenim el nostre guionista, que és el Xavier, i fem 2 o 3 vídeos al dia, depenent. Sembla un tio molt guapo, aquest Xavier. I per acabar, qui li passes? A la Melanie.